Aquest no és un cotxe de joguina qualsevol. És un robot capaç de fer dibuixos poligonals i es mou gràcies a les indicacions que li acaba de donar el Sergi. Només té 13 anys i ja sap programar amb Logo, un llenguatge informàtic que ha après en aquesta escola de robòtica. És el primer que he après aquí. Li puc dir anar endavant, anar endarrere, girar a la dreta o girar a l'esquerra. El que li he dit perquè fes el triangle és que anés endavant, girés a la dreta 120 graus i que això ho repetís 3 cops. Des de fa poc més d'un any ve un cop per setmana a aquesta aula d'estudi, on volen fer arribar a nens i joves el pensament computacional i la programació, és a dir, ensenyar-los a desenvolupar programes informàtics. A Codelern estan segurs que aquests coneixements seran imprescindibles per les generacions del futur. Nosaltres ho veiem com una habilitat transversal, com podria ser llegir i escriure. Ens podem imaginar que al principi llegir i escriure sabíem 4, però ara veiem que el fet que tots sapiguem llegir i escriure, encara que no tots siguem escriptors, doncs és útil per a la societat, ens permet fer coses molt més complexes, que abans no eren capaços. Doncs nosaltres ho veiem com que ara estem en aquest estadi inicial, que purament, vull dir, molt poca població entén això, quan tot el món funciona amb software, fa servir el programari per funcionar. Creiem que és l'habilitat determinant del segle XXI. Tot va començar fa 3 anys, com un petit grup de treball on el Ramon i el seu soci, el Bernat, volien introduir aquests conceptes als seus propis fills i als familiars més propers. Ara ja fa un any que van obrir el centre a Manresa i fa un parell de mesos que n'han inaugurat 2 més a Barcelona. Els alumnes ho aprenen tot fent exercicis interactius a través de la seva web, on es converteixen en els protagonistes d'una història de còmic i han d'anar superant reptes per pujar de nivell. Perquè no tot quedi a la pantalla, ho combinen amb activitats més pràctiques on els ensenyen a donar vida a aquestes petites criatures robòtiques. La idea és que cada nen aprengui el seu ritme i ho faci de la manera més divertida possible. Aquí vinc una hora, però a casa faig alguns exercicis i si tinc problemes ja m'intento comunicar amb el professor i solucionem. Quan vaig arribar no sabia res d'informàtica, no m'imaginava que arribés tan enllà. Per seguir millorant cal treball i és molt important mantenir la seva motivació sempre al 100%. Per això aquest Nadal han preparat un curs on aprendran a programar a través del Minecraft, un joc de construcció força popular entre la canalla.